Des de la cooperativa La Fàbrica ens dediquem a acompanyar processos comunitaris i de transformació social i entre d'altres iniciatives que tirem endavant hem decidit apostar per el tema del consum responsable i per això tenim aquest projecte al casal Calis i Dret, que és on hi som ara, i que es diu Generem Consum Responsable a Sant Martí. Des de La Fàbrica, la nostra aposta per generar consum responsable, aquí a Calis i Dret, el que fem és activar aquest hort vertical de manera comunitària. També fem un programa de ràdio, a Ràdio Barri, per sensibilitzar de què és la vivència, no? De viure d'una manera més sostenible. I també fem arribar a la gent de totes les edats per què és tan important que separem els residus i de cara a poder respirar un aire més net i poder contribuir al benestar del planeta. L'ajut que ens van donar des de Consum Responsable estava enfocat per part nostra molt en aprofitar els esdeveniments, els moments que durant l'any són emblemàtics en relació al medi ambient, al reciclatge, a l'alimentació, per poder incidir en aquestes temàtiques amb activitats molt accessibles a tothom i que poguessin ajudar a prendre consciència del valor que té menjar bé, separar residus també o fins i tot treballar conjuntament des d'un equipament, tots els veïns i veïnes, per aixecar un hort urbà.